Benvingudes a tots i totes. Jo sóc Joel Álvarez i ara la Júlia començarà explicant-vos una mica què consisteix el projecte. Gràcies, Joel. Doncs XIC, Arts Escèniques Comunitàries, és un projecte que neix l'any 2011 al barri del Poble Sec, quan es decideix celebrar el 5è aniversari del Pla Comunitari del barri amb una rua de carrer, que es va dir la Rua XIC. I va ser creada per veïns, veïnes, entitats i equipaments del barri, i l'èxit va ser tal que es va decidir repetir, i d'aquesta manera naixia un projecte que justament el que fa és acompanyar el treball en xarxa entre diferents agents d'un territori per tal de fer un procés de creació i reflexió entorn temàtiques que travessen el barri. I tots aquests agents, l'objectiu comú que tenen és crear un espectacle. El XIC té dos objectius bàsics. El primer té a veure amb la promoció de la convivència en la diversitat i l'altre objectiu del projecte és la promoció de la democràcia cultural. Això es fa, d'una banda, donant accés a processos creatius a persones que potser no en tindrien, ja que totes les activitats del projecte són gratuïtes i és un espai on poder experimentar i on poder-se formar amb les arts escèniques. I d'altra banda, ocupant equipaments culturals amb art comunitari. En aquest cas que ens ocupa és l'Auditori de Sant Martí, que és qui ens ha acollit des de la primera edició. Jo vaig estudiar interpretació a la Nancy Tuñón, a la Casona. D'allà vaig començar a explorar a diferents països, tenia molta inquietud de provar, vaig tenir la sort que em van anar agafant a diferents llocs i vaig començar a treballar a Barcelona com a actor. Però jo notava que em faltava alguna cosa, no? Em faltava aquell lligam amb el compromís social. I va ser així com vaig anar a Sud-amèrica i el clic-clic va ser quan vaig conèixer unes companyies en un encuentro de teatro comunitario a Misiones, al nord d'Argentina, on es trobaven grups de teatre on venien àvies, pares, mares, tiets, nens, nenes, cosins, nens que no venien en cap familiar, llavors tenien els seus referents, enmig de la selva de Misiones, i aquella comunió em va acabar de donar sentit al teatre. Quan vaig tornar després aquí, vaig tenir la idea de crear un tipus de metodologia de teatre que en el procés pogués donar cabuda a tots els agents o el màxim d'agents d'un barri. Jo vaig estudiar Història de l'Art i des de feia anys em formava en disciplines del cos, sobretot dansa, cabaret, dansa-teatre. I quan jo estudiava ni tan sols sabia que existís això de les arts comunitàries. I quan ho vaig conèixer vaig veure que reunia moltes de les coses que a mi realment més m'interessaven, doncs les arts escèniques, les meves inquietuds socials i sovint també la història, ja que amb arts escèniques comunitàries hem treballat molt sobre la memòria històrica als barris. El teatre comunitari, tal com el concebem nosaltres, a la part de creació, el procés es divideix com en diferents capes que es van tocant. Tenim una capa purament creativa, que estem treballant amb gent no professional, per tant, que està acompanyada des de la lògica més social, més humana, per poder transmetre els coneixements i donar i facilitar que aquesta gent vagi trobant els mecanismes i les eines per aprendre a fer teatre i mentre aprenem a fer teatre creem l'espectacle. Després tenim la capa de producció, de gestió amb les entitats, de relació amb el veïnat, tot això es va relacionant. Nosaltres arribem a l'Auditori de Sant Martí perquè el 2015 fem un espectacle que es diu Fils de vida, que va tenir un gran impacte al Mercat de les Flors i una de les actrius coneixia molt a l'Auditori de Sant Martí. Llavors anem a presentar l'espectacle i el veïnat, hi ha molt veïnat que s'entusiasma en fer un espectacle d'aquestes característiques i comencem a fer un espectacle sobre la identitat del barri, la història de Sant Martí de Provençals. Es va fer un grup maquíssim, brutal, i és un grup on el 80% ha continuat fins ara. I és un d'aquells grups que representa bastant el que és la diversitat del barri, per edats, per realitats socials i per cultura, també, no? Sobretot amb la generació més jove. Llavors, amb l'auditori, la relació ha sigut una relació molt propera, molt de facilitar, dins la complexitat de ser un espai teatral amb una programació fixa, obert al barri, obert als instituts. És un auditori que té una complexitat important, però tot i així les facilitats han sigut moltes a l'hora de continuar, d'assajar, de donar-nos a nosaltres a vegades demanem molt perquè som molta gent i necessitem assajar molt els dies abans, necessitem tenir muntat les llums, sempre ens agrada buscar una excel·lència també estètica dins la realitat del teatre comunitari
i l'auditori ha tingut una relació molt propera. Les arts escèniques jo penso que poden ser un espai de dissidència on explicar les històries que han quedat fora dels relats oficials o dels centres de creació. Un lloc on donar veu a les comunitats i a les persones que han sigut invisibilitzades. És un lloc on veure'ns reflectides i reflexionar-nos i també on posar-nos en el lloc dels altres. Jo no sé com serà el futur perquè ara mateix la incertesa és molt gran, però sí que penso que és un bon moment per reivindicar el teatre comunitari i en general totes les iniciatives que puguin ser terapèutiques en una manera per recuperar les relacions veïnals, el contacte amb les altres persones. També crec que és un bon moment per a que les treballadores culturals fem servir la nostra veu per defensar la nostra feina i també per defensar els drets de tothom. I sobretot el teatre no pot morir perquè no ha mort des de fa 3.000 anys i no pot morir, no morirà. I espero que ens tornem a tocar totes i tots. I us esperem al pròxim espectacle.